produir el campionat nacional de tira a la caca de TV Tope, carros de foc. Ja tenim aquí els tres contrincants i participants. Veieu? Bé, aquí hem trobat un camp de mines de caques, n'hi ha vàries, i variopintes. Oh, aquella tia mare d'allà? De vàries races i colors, vale? Ells estan en un camp de mines i començarem, doncs, no sé, qui comença? A l'espàrrec mateix. Aviam, quina és la teva caca? La que té moltes mosques. Vale. No ha encertat, espàrrec no ha encertat. Espera, espera, espera un moment, que donarem... Que puguem veure bé la paràbola de la caca que ha triat la Sandra, bé? Ah, molt bé! Sandra continua sent la campiona dels Vericat, tradicionalment. Sí, sí. I tu quina caca vas? La teva és aquella. La teva és aquella. Aviam, aquest és el primer any que participa en Pau. Segona. Dos. Oh! Molt bé! Tenim aquí la campiona femenina. Unes paraules... Ha sigut genial. Bé, bé. Aviam, ara, espàrrec, que li molen els esports bascos, ho prova ja amb una pedra més grossa. Ah, Dios mío! Dios mío! Aquest ha guanyat, és campió, la millor esquitxada. Ué, he, he. Molt bé, i ara tenim un altre... Oh, hola, tenim uns espontanis, però no es volen quedar a veure el campionat de caques, no passa res. Aviam, Pau torna a fer un altre contraatac. Vinga, la segona prova. Vinga, va, la segona va a la vençuda. Ah, Dios mío, quasi esquitxa la càmera i tot plegat. Dios! Trinitat Xulé, tira la caca, anem tope, alguna cosa a dir? Fa molta pudor. La merda de la muntanya, no fa pudor. Però si la remenes amb, amb pedra, sí. Ah, tiro basco, tio, tio. Vols fer un tiro basco? No. L'espàrrec... Aquella, aquella, aquella espàrrec. Aquella, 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 sí. És que tinc por d'aquitxar-me. Ex! Que cabrón. És molt fill de puta. Cabra! Li ha durat en plena teta. Però és que jo tinc el pantaló igual. O sigui, atenció. Lluita. Ex. Chefins, chefins. Chefins, Trinitat, carros de foc, anem a canviar-nos. Hòstia puta. Ja vaig tope.